Remedia Conversador avui ens ha portat fins a aquest espai tan magnífic que és la Llar Carme. És un espai molt cèntric, és la residència de gent gran d'aquí, de Premià de Dalt. La seva història comença cap a l'any 2007 i bé, doncs és un espai familiar, és molt acollidor, ja veieu, ens trobem al jardí, però les instal·lacions són magnífiques. I sobretot és això, destacar segurament el tema familiar. Parlarem avui amb el director actual, ell és el Ferran Carich. Ferran, estem aquí a la Llar Carme, al lloc on tu, a més de ser director, ets infermer, d'això també en parlarem al llarg de l'entrevista. Gràcies per obrir-nos les portes. Bon dia, benvinguts a la Llar i encantats de que podeu gaudir amb nosaltres d'aquest projecte. Ferran, quant de temps portes com a director aquí a la Llar Carme? Doncs vaig començar el gener de l'any passat, portem un anyet. Sí. Quan parlem de Llar Carme, els residents que ara teniu, jo deia que és molt familiar, és a dir, és un espai... Quants residents teniu actualment? Quan diem familiar, enteneu la filosofia, O sigui, després possiblement ja en parlarem, Però és el nostre gran... un dels nostres grans pals de paller i en som 25. 25 amb l'opció de 5 que poden venir de centre de dia. Per tant, podem tenir un màxim de 30 persones amb nosaltres. Sí, ara en som 25, més una persona de centre de dia. Sí. Podem parlar de diferents àmbits, de diferents aspectes, no? El fet de que doncs, a la Llar Carme segurament hauríem de parlar de salut, igual que a casa, No només a la Llar Carme, lògicament. De salut, de lleure, d'interacció social, de família, no? D'aquesta sensació de pertany a un grup, no? Exacte. Mira, quan m'has presentat m'has dit, el Ferran és el director. Però el meu plus no és el director, és ser infermer. Llavors, la gent que, per sort o per desgràcia, ha conviscut amb algun infermer, no? Ha hagut d'anar a l'hospital, les cures infermeres, és això que dèiem la salut, no? O sigui, el nostre gran objectiu, el nostre gran aroma final és aquest punt de vista infermer de salut, no? De dir, escolta, és un ambient familiar, per què? Què aporta la família? Aporta seguretat, aporta valors, aporta dignitat, aporta saber què ha passat amb aquella persona abans de venir amb nosaltres, aporta que quan ve una persona nova l'incloguis en el grup, la presentis, quan algú marxa, algú es mor, que puguem acomiadar-lo, no? I tot això fa aquest ambient familiar, no? Què passa amb el teu pare, què passa amb la teva mare? Doncs això, quan nosaltres ho sintetitzem i diem, no, som una residència molt familiar. Familiar què significa? Doncs significa tots aquests valors de família, no? La seguretat, l'acompanyament, l'acariciar, el mirar als ulls, el respectar què vols esmorzar avui, avui no vull esmorzar, doncs t'ho respecto, no? O sigui, no és... Ostres, és que el nom de residència de la tercera edat o residència d'avis és una llosa que hem de començar a trencar, no? Jo abans, a fora micro, et deia, m'encantaria poder posar Hotel Spa 5 estrelles, no? En el sentit de, vostè ve a compartir un espai i nosaltres et donem tots els altres serveis, no? La bugaderia, el menjar, l'acompanyament... Bueno, doncs tot això és salut i tot això és família. Com seria, Ferran, el dia a dia a la Llar Carme? És a dir, què programeu, com us organitzeu, què feu? Bé, el dia a dia depèn del dia, o sigui, i no només depèn del dia, o sigui, perquè ho pugui explicar bé, no depèn de nosaltres, o sigui, les normes no les posa a Llar Carme, sinó les normes les posa qui viu a Llar Carme, val? Llavors, clar, avui, mireu, exemple d'avui, avui tocava biblioteca, tocava. Els divendres volen anar a la biblioteca perquè saben que dissabte i diumenge voldran veure una pel·lícula per la tarda i escollen ells la pel·lícula. Jo no aniré a dir, escolta, mira, demà toca lo que el viento se llevó. No, nois, què voleu? Discutim, parlem, no, és que és molt llarga, no, és que no sé què. I 4 o 5 o 6 ens anem a la biblioteca i ells agafen els seus llibres, els seus còmics, la seva pel·lícula, per tant, el divendres, què toca? Ho estan esperant, Perquè també és veritat que els agrada molt els costums, no? Perquè els hi dona seguretat. Llavors, aquests costums, no? De dir, ostres, el dijous què toca? Bingo. Però quin tipus de bingo volem? O sigui, volem un bingo musical? Volem un bingo només de números?
tothom vol bingo o hi ha algú que vulgui fer lectura? Llavors anem diversificant. No és que avui toca bingo. No, no, nois, avui hi ha la possibilitat de fer el bingo, no? Llavors, el dia a dia, ens llevem. Jo sempre parlo, quan parlo amb les famílies, no?, que venen i no ens coneixen, sempre els dic el mateix, els dic, escolteu-me, jo ofereixo poder-te llevar des de les 7 del matí fins a les 9 del matí. Us ofereixo començar a esmorzar de 8:45 a 10:45, depenent de cadascú. O sigui, hi ha gent que diu, no, no, és que jo esmorzo a les 6 del matí. Bueno, doncs fem els possibles per... No? O sigui, al final és dir, ens hem d'anar ajudant tots una miqueta per acabar en bon camí. I a nivell d'activitats, n'hi ha moltes de divertides. Tenim una figura, al igual que t'he dit, que tenim la figura bàsica de l'infermer, no? del model infermer en la direcció, per tant, en la presa de decisions, també tenim el model de l'educador social, val? Que és aquell que dinamitza. Pensa una cosa, Generalitat de Catalunya et diu, escolta, vostè necessita tantes hores per al perfil de persones que té. Nosaltres ho multipliquem perquè el tenim cada dia i 7 hores diàries. O sigui, ve de 11 del matí a 7 de la tarda. O sigui, per què? Perquè acompanya, perquè dinamitza, perquè ajuda, perquè... Sí, perquè cuida. A part de les gerocultores, que són el pal de paller indiscutible, eh? O sigui, qui fa la cura primordial, que està 24 hores amb ells, és el món de la gerocultora. I aquest món és poc reconegut, és poca gràcia, o sigui, poques gràcies se'ls hi dona i molts peros se'ls hi troben, eh? I jo crec que hem de trencar una llança per aquest col·lectiu que ho dona tot, que ho dona tot. Parlant d'activitats, Ferran, deies que feu coses divertides o coses, sí, doncs, enriquidores, ja diria, eh? Em parlaves l'altre dia que vam anar a la llar d'infants. Sí. Sí, una altra cosa que considero que s'hauria de tenir molta importància, i més en un poble, no?, probablement tan familiar, és que ens hauríem de vincular molt amb el teixit associatiu, no?, amb Sant Jaume, amb els col·legis, amb els instituts, no?, i hem començat a obrir aquest paraigües de dir, nois, això no és un lloc tancat, tant podeu venir vosaltres com nosaltres. Llavors, bueno, ho van acceptar perfectament. Allà on vaig tothom diu que sí, jo també dic que sí a tot. O sigui, institut, venen alumnes aquí, a llar d'infants vam anar a explicar contes, cada mes anem a fer una activitat, ja sigui contes, un dia vindran aquí al jardí a fer joc simbòlic. No sé si és innovar, però sí vincular-nos, no?, amb el món de la biblioteca, amb Sant Jaume, hi ha gent d'aquí, aquí tenim a la Mariona Borràs, Arts i Lletres venen a fer les reunions aquí, o sigui, bueno, no?, què faríem a casa? Doncs el mateix. I una de les activitats, per exemple, que fem, i que hem innovat fa molt poquet, és la realitat virtual. O sigui, les ulleres de realitat virtual ens donen l'opció de poder sortir d'aquestes quatre parets a gent que potser no pot sortir, no? O poder recordar coses, no?, al seu poble, no?, amb el Wall Street, no?, pues te'n vas a passejar per Alcantarilla, per llocs on amb ells els hi aboquen records, no? L'altre dia vam posar una òpera, vam anar al Liceu, no? Bueno, és un moment màgic. Parles de noves tecnologies i també hi ha una altra cosa que és curiosa, que hem pogut veure també, doncs, alguns dels residents, per exemple la Mariona, com tu bé deies, doncs, a les xarxes socials, doncs, una mica també apuntant-vos al carro, doncs, d'aquestes noves tendències, no? El món mana, per tant, com que el món mana, i això ho fem per diversos motius, un d'ells, fixeu-vos, la família, la seva família, pateix en el sentit de dir, estarà bé? No estarà bé? Què haurà fet avui? Què no haurà fet? I això és una eina que, si dones aquesta píldora diària o setmanal, no?, de dir, ostres, jo potser perquè treballo no he pogut anar avui, però escolta'm, no?, entro a l'Instagram i veig que, ostres, la meva mare, el meu pare ha estat fent no sé què, no? Això ens ajuda a obrir les parets de llar Carme. I per a ells, ostres, aquí hi ha persones que tenen familiars a Nord-Amèrica. De dir, la meva filla m'ha vist, no?, i m'ha trucat i m'ho ha dit. Ostres, els hi dius, vols anar a... Això és meu. Perdoneu. Ja està.
he pagat el meu mòbil, però ja està. Doncs això, no?, que dèiem, l'Instagram t'obre portes. I amb ells els motiva de dir, ostres, em veig aquí, però no només em veig aquí, sinó que em pot veure el meu net, no? Són coses que potser no entenen. Aquí tinc una senyora, hi ha una senyora, jo no tinc, hi ha una senyora de 106 anys. Què ha viscut aquesta senyora? O sigui, no? I ara li ensenyes un telèfon que amb aquest telèfon la seva filla la pot estar veient. És màgic, també. O sigui, que toquem coses que és una cosa que no m'agrada fer, però és comparar amb els nens. L'alegria dels nens, aquella cara de uoh, no? De no estic entenent res però m'està encantant, doncs amb això, amb la realitat virtual, amb el, no?, amb l'Instagram, amb... no ho entenen, o sí, però és màgic. I llavors, bueno, és molt guai. Jo crec que sí que és molt guai. Ara es parla molt del tema de l'envelliment actiu. Jo crec que aquí és un màxim exponent d'això, no? Ferran, com ho valores tu? És que, bueno, jo el tema etiquetes les trenco totes. O sigui, no m'agrada. No m'agrada etiquetar. Llarg arma és familiar, llarg arma... No. O sigui, jo crec que el ser humà necessita etiquetar-se, Però jo no. Llavors, envelliment actiu, què significa? O sigui, què és ser vell? No? O sigui, ser vell és una actitud? Ser vell és una edat? Quantes guerres tinc jo amb l'hospital de... Hola, hi ha una senyora, què tal? Però què edat tiene? Què edat importa? O sigui, al final és dir, com està? No? Què és ser vell? Llavors, actiu. Què és per tu ser actiu? Moltes vegades a mi em venen i... És que aquest senyor no està fent res. Dic, ha decidit fer una becaina. Això és fer coses. O sigui, trenquem una mica els motllos de... I respectem a la gent. Ha decidit descansar. Perfecto. Ha decidit descansar. No és que estigui tot el dia fent això. Després jo el llevaré i diré, escolta'm, que portes mitja hora. Què vols que fem? No? Llavors és vell, actiu. Sí, jove, actiu. Què significa ser jove? A partir d'aquí, el que jo vull dir és, escolta'm, aquí hi ha gent amb el seu històric, amb el seu passat, que hem de mantenir amb la seva dignitat, amb els seus records, amb les seves maneres de funcionar, i motivar a ensenyar coses si volen aprendre-ho. O sigui, la vida evoluciona constantment. Tu et pots baixar quan vulguis del tren. Segur que ens hem baixat tots del tren en algun moment. L'hem de respectar, també, això. Ferran, és un plaer parlar amb tu. Ens encanta doncs, que ens hagis obert les portes de Llarg Carme, que ens has explicat una mica doncs, la família que sou. Família en el sentit no del nombre de gent, sinó de l'estructura, de la fórmula, de la manera de fer, la manera de viure. I, com dèiem, doncs, moltíssimes gràcies i fins aviat. A disposar. Sempre que vulgueu, estem aquí.